el centre en la música, que és el que també tothom espera d'una òpera. A no ser, el Fabià, diguéssim, va fer un altre camí, va anar a buscar una altra... Però és una òpera grossa, amb una gran orquestra important, amb un gran director, amb un cor, amb uns cantants de primera línia. Allò que sigui de veritat, que està sota la història, allò que sigui de veritat, amb pocs elements, que no cal que siguin només els narratius, poden ser posicions, amb molts pocs elements es pot explicar, i si no arriben a molestar la visió i l'escolta de l'òpera, te la multiplicaran. Jo penso, no sé com es fa, perquè no en sé, i per tant ho he de començar a aprendre, però com trobar la manera que l'òpera, la música, la potencis encara més, o simplement netegis del tot els vidres i les orelles i la situació perquè l'espectador pugui sentir perfectament la... Hi ha alguna cosa que l'emocioni més. Es pugui imbuir. Jo penso que aquest respecte que manifestaves o que tu deies com a un pes, penso que et durarà no res, perquè l'únic que hi ha una imposició, però a diferència del que fas és molt poca. Hi ha una imposició i és que el ritme no el marcaràs tu, sinó que te'l marcarà la música, la pròpia música, la partitura. Clar, i aquest és un element que tu controles bé i que estàs acostumat a controlar, i aquí t'hauràs d'adaptar, perquè ja et vindrà donat, i per tant tu no li podràs dir no, això fes-m'ho, això hauries de dir més ràpid, no, i a més a l'òpera tot va prou lent, perquè es repeteixen i van dient... Sí, això és el que a vegades penses, no, ara ho repeteixes, i també alhora és el bonic. Amb dansa, per exemple, es repeteix molt, la repetició, les històries antigues també repeteixen. Perquè l'element memòria és fonamental en la nostra cultura. No és que tot element sigui nou i sempre és nou, no. El que has escoltat en una obra ho recapitula, per tant, l'element memòria, el que hem sentit, ho tornem a sentir, això ens identifica, ens ajuda en el discurs. Això t'obligarà, evidentment, perquè el ritme te'l marcarà l'obra, i suposo tindràs temptacions i em vindràs a mi i em diràs, escolta, això ho podries bellugar una mica més o podries fer una mica més lent que m'aniria millor. Ho fan, eh? No, es pot fer, suposo que es pot ajudar, però finalment entenc que hi ha unes coses tècniques que la tècnica vocal no et permet fer una àrea molt més lenta, encara que ho intentis. Podries fer-ho, però... I jo mateix estaré a les mans dels cantants, perquè no totes les veus són igual, hi ha un estàndard, diguem, de tempo, però ens podem trobar amb un papaguer només lleuger o més lent, i la idea aquella de lleugeresa que hem tingut, que ell tingui una veu que a la que li posem molta lleugeresa potser l'estem torturant perquè se'ns ofega i tot, i en canvi al revés, el que tu dius ho voldria un sacerdot més lent i pausat i que també el mates perquè l'estàs ofegant perquè ell vol circular més. I amb l'orquestra també deu passar el mateix, és a dir, és diferent fer anar els dits d'una manera, aquella petitíssima variació que el director de l'orquestra els hi marcarà serà importantíssim de quadrar-los en cada vegada que es troben uns individus per fer aquella partitura, encara que estigui estipulat, però s'hauran de posar d'acord amb unes petites...